Aquí tenim Xènia Benach. Ahir parlàvem amb Maria Vicente, que no sabia on tenia els límits, i em sembla que li tenim que preguntar el mateix, perquè això es va escurçant i estem a punt d'arribar a la barrera dels 8. Sí. Què tal? Com està això? Pues molt bé, estic molt bé. La meva intenció era fer una bona marca en aquesta eliminatòria per poder fer, perquè demà estic a punt de descansar, doncs poder tenir una bona carrera. I no sé, estic molt contenta, a veure si demà podem fer rascar alguna cosa de menys, però molt bé. I amb les aspiracions totes a poder guanyar la cursa, no? Clar, clar. Sí, sí, a veure, la Teresa també està molt bé i l'he vist que anava molt controlada en aquesta sèrie, però jo crec que pot correr més i serà una carrera molt bonica a la final. Molta sort. Gràcies.